Cap vespre de juliol de 2020, a la vall de l'Artigue, a lo terme municipal de Montcalm, en la seva habitual moment de preparar el material. És el ritual de fer material. Bàsicament, que portarem demà per fer aquí la... Pues, deia la dia, juego completo de friends. Pues fem un juego completo de friends, no? Deia, el 3 és opcional, però ja que tenim aquest lleugeret, doncs el portem. Joc complet de tascons, eh? Una opció de tascons així... variats, amb el seu corresponent a cafís o a córrer por ahí, i unes vagues així express. Doncs mira. Molt bé. I la Helen, que té aquí entre mans? El cargador per la bateria. Ah, molt bé. La teva càmera. Molt bé. Pic Rouge de Bocaire. És un... què? Una muntanya així emblemàtica de la Gueix. Sí, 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 és mítica. A mi me la van comentar. Jo no sabia que existia això. Que bona pinta. Mama, però bueno. Estic a l'estatge al Lo decía Malcolm X, que fue un gran luchador. Lo decía hace tiempo y también lo digo hoy. Ten cuidado con los medios de comunicación. Te harán odiar al oprimido y amar al opresor. No te creas los más media, busca entre lo alternativo. No te creas su comedia, busca un medio que esté vivo. Apaga la tele, enciende tu mente. Pasa de la prensa que siempre no miente. Ho veies, ens està esperant aquí a peu de via. Ho espereu. La... Pic Rouge du Bocaire. Són 4 llargs. Dificultat de quinto plus, desequipat, i bé, va alternant alguna fissura, una mica d'aresta, per després ja empalmar 3 llargs més de cresta. Estem al peu de via i comença la via de l'Esperon, què? Esperon West? Esperó Bac al Pic Rouge de Bocaire. De Bocaire. Sempre aquí, grandes clàssiques del Pirineu. I darrere nostra, la pica, el pic de Sotllo, Montcalm, el pic Verdaguer i tota la família. Estem a mig, el primer llarg. Si era sota l'Aura Mort muntar la reunió, i bé, l'hem muntat aquí, d'un pont de roca, un toscó i un frient, tot ben trianguladet. Companys, es preparen per pujar. Tenim aquí la Helen ja arribant a la primera reunió. Un pas àgil. Estem pujant al segon llarg. He fet una travessa. I ara enfoquem aquí un petit diedre invertit. Desplomat i bastant sostingut fins a una xamanella final. Estem a la R2, fet el canvi de materials. Estem assegurats aquí de dos bonics blocs de granit, mica quarzo i feldespato. Sí. I el Xavi, que es fa el típic nus dels peus de gat. Que cada bloc deu pesar com un 600 o un 850 a l'època. Uh-huh. I ara enfilem cap a una xamanella que ens han dit que t'emputraràs allà. La xamanella del terror. Iniciem doncs el tercer llarg. Pas de Sabina. Farem taforar-nos a la xamanella desplomada. Amb tonalitats rogenques. No queremos que nos compren con su dinero manchado. No queremos subvenciones, proyecto autogestionado. Pasa de la prensa que siempre no miente. La AINE directa, la mosca TV, E15, Indimedia, caos en la red.
información, contra impulso urgente y también rebelión. Radio bronca, pica y bala, línea 4 y contrabanda. Sintoniza la resaca, los medios libres atacan. Estem a la meitat del tercer llarg. Ara ja hem assolit l'esperó. Segueix sent l'ambient molt aeri. Podeu veure per aquí baix. Tercera reunió amb una fantàstica ombra de pi negre. Una ombra de pi negre aquí que no es marca. És un parasol de playa. Veiem aquí el Xavi tot aposentado. Mitjo espaterrat ja. Mira, si vols crema solar se m'ha patat un tubo. Sí. I tinc tota la magnesiera per a la crema solar. La famosa magnesiera del Xavi, amb tot tipus d'artilugis de supervivència. Aquí tenim doncs la continuació, que és un esperó així molt bonic, fracturat. Hem d'anar per les fissures paral·leles. Deixem doncs el quart llarg, amb unes fissures licanoses. La Aine directa, la Mosca TV, E15, Indy Media, caos en la red, a las barricadas de la información, contra impulso urgente y también rebelión. Radio bronca, pica y bala, línea 4 y contrabanda, sintoniza la resaca, los medios libres atacan. La Aine directa, la Mosca TV, E15, Indy Media, caos en la red. Quarta reunió, el Xavi ens està explicant històries de la Guerra Mundial. De sí, quina sí, sí, d'un senyor a prop de Toulouse, que parlava així amb un accent occità bastant marcat, i que dic que havia, veig el pastor allà baix i els dies després podem xerrar amb ell, i ells dit el mateix accent. I ara què? Una mica de cresteta? Ara hi ha un cresting. Un cresting i ja he de buscar el torreón aquí que es veia darrere, que ja n'hi ha un parell de llargs més. Cinquè llarg. Helen, has de fer 40 metres, baixar la bretxa i després haurem de fer el tros a peu fins a peu del següent llarg. Hem muntat reunió aquí en un gendarme molt punxegut. Això és gairebé el final del que seria l'esperó del BAC. Ara tindrem dos llarguets més fins a dalt del cim. Tenim aquí la sisena reunió i veiem a la Helen molt àgil buscant ja el que serà el darrer esperó de l'Epijuix de Bocaire. De Bocaire. De Bocairent. Un pic emblemàtic, no ho sabem si ho és. En tot cas, molt recomanable per fer-ho. Això és això? Molt bé, Helen, hem pujat a dalt. Pic de Bocaire. Aquí mateix, el cim. Aquí acaba a dalt del cim. Anem al Xavi també arribant. Seguia estalvi. Amb la seva nova visera taronja, que es va comprar al Xino per 3 euros. I diu que és molt resultona, no, Xavi? Home, per portar-se tot el casco. Me la vaig comprar quan tenia un casco taronja. Però bueno, pel cas cobert també funciona.
No, la mesma, no, la mesma, tia. Bé, fins aquí, doncs, aquesta pujada a la Pigouge de Becaire, a l'Esperó.